Yo soy la portavoz de Guanyem Castelló, no només jo, sinó que també tenim un altre portaveu, que és Francesc. Hem elegit dos portaveus en paritat per a reflexar de la forma millor el que suposa treballar assembleàriament i respectant la representació de l'home i de la dona. Però jo no sóc la candidata, Francesc tampoc és el candidat. Els candidats i les candidates es decidiran el mes que ve i demà, justament, en una assemblea que tenim a les 7 en la Casa de la Cultura, es decidirà la forma en la que s'elegiran els candidats i les candidates. Hi ha algunes coses que ja les sabem perquè veníem en el nostre manifest fundacional, que són que el procediment serà sempre obert a la ciutadania, és a dir, les primàries seran obertes a la ciutadania, no hi haurà quotes i que se farà sempre en cremallera, respectant la paritat, sexe, la paritat de sexes entre home i dona. Això ho decidirem demà i vos invitem a saber-lo, a vindre i a saber-lo com serà exactament.